Això no va d'independència, va del dret a decidir i a poder votar. Això no va d'independència, va de democràcia. Les necessitats del segle XIX són diferents de les del segle XX i les del segle XX són diferents de les del segle XXI. Els anhels i desitjos de la gent del segle XXI són diferents de la gent del segle XX i sobretot són diferents de la després de la dictadura. És a dir, la gent jove d'ara o la gent gran, els seus desitjos, els seus anhels són diferents. I les lleis fan lleis i les lleis canvien lleis. I això ho decideix el poble, ho decideix la societat. Però malgrat tot, malgrat no hi hagi entesa, en la qual s'ha de persistir i seguir, en dialogar i en parlar i intentar arribar als acords, mai es poden obviar, mai es pot obviar els drets i les llibertats jurídiques de les persones. Això que no manqui mai, que no falti mai. Que tota gent i tota institució tingui tot el dret de poder exercir la seva llibertat.